Els patges dels Tres Reis han arribat també a molts barris de Figueres per a recollir les cartes de la mainada. Als Sandrassos, per exemple, s'hi ha apropat un carter reial del rei Baltasar, acompanyat per 4 patges. El centre social s'ha omplert de famílies amb moltes ganes de compartir una estona amb la comitiva. Els patges han escoltat els desitjos de la mainada i els han donat les darreres recomanacions per a la nit més màgica de l'any.